Senyores, senyors, benvinguts a l'acte de presentació de la regina de les festes de Benigànim i la seva Cort d'Honor 2020. Demanem la presència a l'escenari dels presentadors Sílvia Alabor Tudela i Juan Antonio Boluda Tarrazona. Excelentíssima alcaldessa, Corporació Municipal, festers, festeres, familiars, bona nit, poble de Benigànim. Benvinguts i benvingudes a la presentació de la regina de festes 2020 i la seva Cort d'Honor. Festers i festeres, esta és la vostra nit, la vostra posada de llarg, la vostra presentació. Vosaltres sou el futur del poble i en vosaltres depositem totes les nostres esperances i somnis. Confiem que aquestes festes siguen el final d'este malson, d'esta maleïda pandèmia i que despertem a l'esperança. Tots sabem el que ens ha costat arribar fins ací, però entre tanta foscor hi havia una llum, la vostra, la dels joves del nostre poble, volent arribar a la majoria d'edat, ser festers i viure uns dies que queden gravats a la memòria de cada un de vosaltres. Nosaltres sabem bé del que parlem, perquè ja fa uns quants anys vam estar i vam viure una nit com esta. Festers i fisteres, la vostra il·lusió i coratge amb què heu estat esperant este moment es veuran recompensats amb experiències extraordinàries que viureu com a úniques. A pesar de la incertesa, hem treballat intensament. L'Ajuntament, vosaltres, els vostres pares, mares, familiars, la col·laboració de les quals ha estat a l'altura de les circumstàncies, d'una manera exemplar, a l'hora d'assumir, consensuar i prendre decisions. I també tenim presents a la gran família de comparses i filaes de moros i cristians de Benigànim, un dels elements més arrelats i consolidats tan imprescindibles i necessàries en les nostres festes, en quasi 5 dècades d'existència. Estos dies vos trobarem molt a faltar. Gràcies per la vostra actitud i compromís amb la responsabilitat que comporta esta situació. Tot el vostre esforç es veurà recompensat per unes pròximes i espectaculars festes, on tornareu a omplir els nostres carrers de música, color i fantasia. Ànims, que ja queda menys!
obligat reconeixement a tot factor humà que fa possible que l'organització dels actes i esdeveniments es convertisquen en realitat. Volem fer una menció especial a totes aquelles persones que de manera directa o indirecta estan involucrades. La regidoria de festes i serveis, amb tots els operaris municipals, policia local, la parròquia i tantes persones que formen el teixit del món de la festa, com músics, càmeres, fotògrafs, floristes, coeters... No els volem fer esperar més. Comencem amb l'acte més important per als festers i festeres. És el vostre moment. Gaudiu cada minut, cada segon. Estos moments formaran part d'un dels millors records de la vostra vida. Per tal de començar aquest acte, preguem l'ajuda de Sara Vilaplana Almiñana i Aroa Martí Caballero, que seran les responsables de la recollida dels rams de flors i l'entrega de bandes i escarapel·les. Demanem la presència a l'escenari de la que fins avui és la màxima representant de les festes patronals, la senyoreta Carla Morillo Moscardó, regina de les festes del 2019. Acompanyada del president de les festes 2019, Vicent Almiñana Bas. Excelentíssima alcaldessa Amparo Canal Senabre, que vindrà acompanyada del regidor de festes José Miguel Xàfer Català. Seguidament comencem a presentar-vos els verdaders protagonistes d'enguany. I en primer lloc, tindrem a la senyoreta Arantxa Miret Estornell, acompanyada pels festers Raúl Xàfer Artés i Eugenio Carlos San José Tudela.
Senyoreta Paula Llopis Mora. Acompanyada pel fester Àlex Alminyana Vallès. I'm in my bed and you're not here, and there's no one to blame but the drink and my wandering hands. Forget what I said, it's not what I meant, and I can't take it back. I can't unpack the baggage left. What am I now? What am I now? What if I'm someone I don't want around? I'm falling again, I'm falling again, I'm falling. What if I'm down? What if I'm out? What if I'm someone you won't talk about? I'm falling again, I'm falling again, I'm falling. You said you cared and you missed me too. Senyoreta Julia Calero Pastor. Acompanyada pels festers Jaime Navarro Berenguer i Jordi Morillo Bañó. I'm going under in this time, I fear there's no one to save me. This all or nothing really got away, you're driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down. I'm going under in this time, I fear there's no one to turn to. This all or nothing way of loving, gonna be sleeping without you. I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. Maria Tudela Tarrazona. Acompanyada pel fester Isaac Benavent Sempere. Thank you.
Senyoreta Màriam Arnaiz Benavent. Acompanyada pel fester Javier Balbastre Benavent. Senyoreta Mar Benavent Carbonell. Acompanyada pel fester Armand Martí Català. Senyoreta Sara Oltra Benavent. Acompanyada pels festers Joel Jaén Martínez i Lluís Barceló González. Someone once told me that you have to choose what you win or lose. You can't have everything. Don't you take chances, you might feel the pain. Don't you love in vain, 'cause love won't set you free. I could stand by the side and watch this life pass me by. So unhappy, but safe as could be. So what if I break down? So what if this world
just wanna be happy. Holding on tightly, just can't let it go. Just trying to play my role. Slowly disappear. Well, all these days they feel like they're the same. Just different faces, different names. Señorita Silvia Sarrió Ribes. Acompañada pels festers Josep Mateu Mateu i Pau Domènec Muntades. Qué bonita la vida. Que da todo de golpe y luego te lo quita. Te hace sentir culpable, a veces cuenta contigo, a veces ni te mira. Qué bonita la vida. Qué bonita la vida cuando baila su baile que se vuelve maldito. Cuando cambia de planes, ahora juega contigo. Otras tantas comparte. Qué bonita la vida. Y tan bonita es que a veces se despista y yo me dejo ser. Y tan bonita es vida lo que me das, vida tu caminar, vida que arrampla, cobarde que lucha, que sueña y que perderás, vida que vuelve. Vida que sola estás, vida repleta de gente que nace, que vive, que viene y va. Qué bonita la vida, tantas veces enorme, te acaricia y te mima, te hace sentir tan grande, a veces eres un niño, a veces enemiga. Qué bonita la vida. Qué bonita la vida, qué regalo tan grande que luego te lo quita. Te hace no ser de nadie, a veces un sinsentido, otras tantas gigante. Qué bonita la vida. Y tan bonita es que a veces se despista y yo me dejo ser. Tan bonita es. Señorita Paola Donet Marín. Acompanyada pels festers Vicent Esteve Bononat i Artur Orbatiuc.
señorita María Cruz Llario. Acompañada pels festers Iker Morillo López i Néstor García Maíquez. Señorita Arantxa San Miguel Maíquez. Acompañada pel fester Miguel Ángel Prats Gomar. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain in the pantomime. Señorita Paula Ferrando Santana. Acompañada pels festers Salva Sanz San Juan i Nacho Pastor Boscà. Is this the real life? Is this just fantasy?
caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little high, little low. Anyway, the wind blows doesn't really matter. Sonia Gilabert Bella. Acompañada pel fester David Vilapastor. Señorita Noelia Beiber Benavent. Acompañada pel fester Luis Montagut Benavent. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found a star that I won't fly. And I sing along, then I sing along.
senyoreta Tatiana Maroño Benavent. Acompanyada pels festers Pablo Moscardó Benavent i Xavier Esparza Chornet. I let it fall. Carmina Moscardó Llario. Acompanyada pels festers Daniel González del Toro i Juan Sebastián García Marín. Senyoreta Lucía Schaffer Cuquerella. Acompanyada pels festers Rubén García Roger i Antoni Tormo García.
talk tonight. We're back to back with our heads down. Just look at me, give me more tonight. Just give me more of your love now. Let's set fire to the lonely night. You're beautiful when you look at me. Let's give love another life. 'Cause you'll be safe in these arms of mine. Just call my name on the edge of the night, and I'll run to you. I'll run to you. I would run to you if you want me to. Just give me some kind of reason. I would take the pain, take it all away. Give it some kind of meaning. Let's let go, let it be the start. You know I'm feeling the same thing. Let's let go of a broken heart. You'll be safe. Has vist, Sílvia, que ben acompanyats estem? Així és, Juan Antonio. Què goig fa. Ara ja ha arribat el moment de rebre els que seran els màxims representants de les festes patronals 2020-2021. Però abans de presentar la Regina i el president, necessitem la presència de Chloe i Aidan Cremades Soldevila. Iris Maikes Morillo, Mar Seguisanz i Luca Navalonseguí. Portant la corona, la banda i l'escarapela. El moment i els demanem que es posin de peu. És un honor per a nosaltres presentar-los la regina de les festes de 2020, la senyoreta Lia Martínez Nagui. Que vindrà acompanyada del president de la comissió de festes, Ian Martínez Seguí. Thank you.
A continuació, la regina de festes del 2019, Carla Murillo Moscardó, es dirigirà al nostre poble per acomiadar el seu regnat. Bona nit, poble de Benigànim. Em dirigisc a tots vosaltres per última vegada, per tancar una etapa i deixar que els altres comencin la seva. Encara que sigui un any complicat, les festes s'han posat en marxa de manera diferent, però amb la mateixa il·lusió de sempre. Lia, Ian, festers, disfruteu i exprimiu del que queda. L'experiència et fa donar-te de com són d'especials. Aquests dies no serien igual sense els meus amics. Em fan sentir arropada. Al igual que la meva família, que estan sempre a primera fila. I sobretot els meus pares i germans, que fan tota la feina perquè jo pugui disfrutar. Sense vosaltres res d'això seria igual. Vos vull molt. Bona nit i visca Benigànim en festes. Gràcies, Carla. Ara donem pas al president de les festes 2019, Vicent Almiñà Navàs. Bona nit a tots els presents. Per a mi és un honor compartir escenari amb Lia, Ian i tots els festers del 2020 que han lluitat i treballat per dur endavant la festa, sense perdre la il·lusió. Som molt grans. Què millor que viure aquesta experiència rodejat de tan bons amics com tinc ací present. També cal mencionar la sort de tindre durant aquests anys a una companya com Carla al meu costat. Moltes gràcies a tots. També donar l'enhorabona a tots els que han fet possible cada acte d'aquestes festes, que esperem celebrar-les prompte amb les comparses i tot el poble de Benigànim. Visca Benigànim! Tot seguit, el president de les festes, Ian Martínez Seguí, i la regina, Lia Martínez Nagui, s'imposen la banda i l'escarapel·la respectivament. Procedirem a la coronació de la regina de festes. Per tant, demanem la presència a l'escenari de l'excel·lentíssima alcaldessa Amparo Canals-Senabre. Que juntament a la regina de festes del 2019, Carla Murillo Moscardó, coronaran a Lia Martínez Nagui com a regina de les festes patronals. Thank you.
Lia. Enhorabona. Ja eres la regina d'aquestes festes tan esperades. Aneu a permetre que em dirigisca a Lia, la nostra regina, i la causant de que jo estigui ací dalt esta nit, compartint amb tots vosaltres aquests moments tan bonics. Gràcies, Lia. Per haver-me donat la teua amistat. La teua amistat incondicional. Que paraula més bonica. Amistat. Em desperta la curiositat i dic, vaig a veure el significat d'esta paraula. I la RAE, la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola, em diu, amistat és afecto personal puro y desinteresado, compartido con otra persona que nace y se fortalece con el trato. Com no pot ser d'altra manera, estic totalment d'acord en la definició. I faig meues eixes paraules a l'hora de descriure la meva relació amb tu, Lia. Tan sols fa un parell d'anys que et conec. Recorde quan vaig parlar amb tu per primera vegada. Va ser molt fàcil començar a estimar-te. Em vaig adonar que estava davant d'una persona especial, una dona amb personalitat, alegre, divertida, agradable, optimista, intel·ligent, responsable, noble i, a més, guapa i jove. Es pot ser més especial? Doncs bé, els teus companys, al poc de temps, em donaran la raó, fent realitat eixe somni que tal vegada tenies de menuda. T'estime molt, Lia. Les persones, afortunadament, tenim la sort de poder escollir els amics. Són un ingredient imprescindible per a ser feliç. Jo et tinc i et vull tindre com a amiga. Estic segur que la nostra amistat arribarà a transcendir, mantenint-se indestructible a pesar de la distància i altres factors. No canvies, Lia. No canvies. Convençut estic que tot allò que es proposes en la vida ho vas a aconseguir. I com les de cada persona a les que jo estime, les teues alegries seran les meues. En els moments difícils estaré al teu costat. I els teus èxits els viuré com a propis. Però un favor et demane. Siga el que siga i estigues on estigues, entre les teues metes i prioritats, vull que estiga sempre, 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 ser feliç. Vicent i Eva, vos felicite per l'educació i pels valors que li heu inculcat des de menuda. Junt al respecte i la tolerància i el saber estar, és el més gran que se li pot donar a un fill,
podeu estar ben orgullosos. Teniu una perla. Cuideu-la. Bueno, festers i festeres. Ara va per vosaltres. Ian, Carla, Vicent. És per a mi un orgull poder estar així amb tots vosaltres, esta nit tan bonica i especial. Ha estat un plaer conèixer-vos i haver compartit tantes coses durant aquests 2 anys. Teniu el millor que se pot tindre en la vida. Teniu joventut, salut, sou tots guapíssims i guapíssimes, per dins i per fora, divertits, bones persones, sanes i responsables. Ens ho heu posat molt fàcil. I el resultat, a pesar de l'adversitat, seran unes fantàstiques festes, no ho dubteu. Vos desitge tot el millor en la vida. I estic segur que allò que us proposeu, tant a nivell personal com professional, ho aneu a aconseguir. Ja sabeu. Qualsevol cosa que necessiteu, així teniu un amic. I sempre sabreu on trobar-me. Enhorabona. Ian, ara et toca a tu. En primer lloc, vull dirigir-me a tu, Ian, perquè per tu estic jo ací dalt, perquè eres el meu nebot. Gràcies per confiar en mi i per ser com eres. No canvies mai i lluita. Lluita pels teus somnis com ho has fet fins ara. Israel, Diamar, Vanessa i Toni, podeu estar molt orgullosos del vostre fill. Avui és el màxim responsable dels festers de Benigànim. I amb el seu permís i generositat em vull dirigir a tots els festers i festeres per igual, perquè esta nit estem vivint un somni fer realitat. I això passa tan poques vegades a la vida que hem de sentir-nos afortunats de poder gaudir-ho i compartir-ho. El fil de la memòria em dona un poc de perspectiva per a dir-vos que, com heu vist, a partir dels 18 anys, les vostres vides han seguit camins diversos, però sempre recordareu esta nit com una nit molt especial. Vull donar-vos l'enhorabona a tots i a totes per estar ací dalt, perquè heu sigut constants, lluitadors. La festa és una gran escola de convivència, de tolerància, de confrontar idees, d'arrimar el muscle, de treballar, de fer cultura i esforçar-se per comprendre's els uns als altres i de divertir-se junts. Lluiteu per fer feliç a qui teniu al costat, perquè és la millor manera de que vosaltres també ho sigueu i no feu mai el que a vosaltres no vos agradaria que vos feren. Valoreu el que teniu, tots hem patit les limitacions d'esta pandèmia i celebreu la vida i l'amistat que ara compartiu. I encara que les vostres professions o les vostres relacions vos porten fora del poble, no oblideu mai els vostres orígens. L'estima dels vostres pares, la vostra família, els vostres amics i el vostre poble és incondicional. Festers i festeres, avui tots els aplaudiments se'ls heu endut vosaltres i jo per acabar vos demano un favor. Vull que aplaudiu a les vostres famílies que estan ahí baix, perquè estan molt orgullosos de vosaltres i penseu que sense ells res de tot això haguera pogut ser possible. Després d'aquest instant tan emotiu, apleguem el moment en el qual les regines intercanviaran els seus trons com a símbol del nou regnat.
Seguidament, la regina de festes, Lia Martínez Nagui, ja coronada, posarà el distintiu honorífic a l'excel·lentíssima alcaldessa Amparo Canals Senabre, que declararà oficialment inaugurades les festes patronals Benigànim 2021. Oficialment inaugurades les festes patronals de Benigànim 2021. Arriba el moment en què la regina de festes, Lia Martínez Nagui, es dirigirà a tot el poble. Bona nit a tots i començaré dient per fi. Vull agrair, tenint en compte la situació en la que estem, a tota la gent que ha fet possible que aquest acte es pugui realitzar. Primerament, el meu reconeixement a tota la gent que treballa en sanitat per la seva dedicació i esforç. De veritat, moltes gràcies. També saludar a l'alcaldessa i corporació municipal, president de festes, festers i festers, pares i mares, beniganins i beniganines, visitants, amics i familiars. Benvinguts. Avui és un dia molt especial per a mi. S'ha complit un somni que tenia de menuda. Des del moment que em van triar com a regina de festes, la meva il·lusió ha estat per damunt de totes les incerteses que hem patit. Tots hem tingut en algun moment la sensació de que no podríem celebrar les festes. Com tots podeu veure, sí que tenim festes, encara que d'una manera diferent, però responsable. No podeu imaginar la feina que moltes persones hi han realitzat per a dur a terme aquestes. M'agradaria dirigir-me als meus festers i festeres. Sempre estaré agraïda amb vosaltres per elegir-me com a la vostra representant. Gràcies per no abandonar, perquè vosaltres sou els verdaders protagonistes de les festes. Una forta abraçada a tots i demano un fort aplaudiment per a ells. A més,
vull agrair a Idoia, Bolu i Xàfer pel seu suport i els seus consells. Encara que de vegades ens hem portat algun renegó, han estat en tot moment a la nostra disposició. Sempre vos portaré al meu cor. Com no, vull destacar el meu president, Ian, per la complicitat i respecte que hem tingut els dos en tot moment. També mencionar a Carla i Vicent. Avui deixeu enrere una etapa que de segur mai oblidareu. Una forta abraçada. Perdoneu. En aquesta ocasió ens faltarà una part fonamental de les festes, els moros i cristians. Malgrat que no podran participar, donaré el meu suport a totes les comparses. Pront podreu disfrutar de les vostres festes. Un aplaudiment per a ells. Em permetreu ara fer un incís personal. Per una part, els meus pares. Gràcies a ells, no sols m'han inculcat valors com el respecte, l'educació, sinó també l'estima que tinc des de petita per aquest poble. Ells sempre em diuen que quina sort tindrem com a filla, però avui davant de tots ho dic orgullosa. Papà, mamà, la sort la tinc jo amb vosaltres. Aprofite per agrair a tots els pares dels festers. La vostra ajuda, esforç i amor incondicional és imprescindible en les nostres vides. Per altra part, vull dedicar unes paraules a les meues amigues. Xiques, sols vosaltres sabeu el que valeu. No canvieu mai. Vos desitge que sigueu el més feliç possible. Jo sempre estaré al vostre costat. Deixat a banda tots els problemes que ens han sorgit, m'agradaria que tots acabàrem les festes amb alegria i satisfacció, però sense oblidar-nos del respecte i l'educació. Tot el que hem fet ha sigut per gaudir d'aquestes festes, per vosaltres i per al nostre poble. En un període de temps en els que els principis bàsics de la vida estan canviant, m'agradaria que tots ens adonarem de les coses importants en la vida, la família, els compromisos, l'amistat i ser feliços respectant els altres. Em sent molt orgullosa de viure i representar aquest poble. Moltes gràcies i visca Benigànim. Moltes gràcies, Lía. Ara serà el president de Festes 2020, Ian Martínez de Seguí, qui ens dirigirà unes paraules. Molt bona nit a tots i a totes. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a tots els presents per acompanyar-nos en aquesta nit tan especial per a tots nosaltres. Pareixia quasi impossible, però a la fi ha arribat el moment que tant desitjaven. Han sigut dos anys d'esforç i dedicació, preparant unes festes que seran diferents al mateix temps que molt especials per a tots nosaltres. Si alguna cosa ens ha ensenyat aquesta situació, és aprofitar els bons moments i gaudir-los amb la gent que vols, ja que el temps vola i sobretot no torna enrere. És per això que m'agradaria donar un xicot de consell a tots aquells que seran festers pròximament i dir-los que aprofiten cada acte com si fos l'últim, ja que quan menys et dones compte s'acaben les teves festes. Aquest és un any complicat per a tots. Per això m'agradaria donar ànims als moros i cristians, que no es podran acompanyar enguany, però on te tornareu a gaudir de les festes. En plena d'alegria veure a Sílvia presentant aquest acte tan important per a mi. Moltes gràcies. I no sols això, ja que també tinc la companyia dels meus amics,
que m'han recolzat en tot moment. Sou la millor companyia que podria tindre. Per últim, vull agrair la tasca d'unes quantes persones. En primer lloc, a la meva família, qui ha fet que pugui complir aquest somni. Impossible oblidar a Xàfer, Idoia i Bolo, que ens han fet aquest camí més fàcil. També dono les gràcies als abonats per el sacrifici que han dut a terme en aquests dos anys. I per últim, però no menys important, a Lia, per el seu suport i sobretot la seva paciència des del primer dia. Visca Benigànim i molt bones festes! És hora per mirar enrere i recuperar part de la història de la nostra festa. Viatgem fins l'any 1971, fa 50 anys. L'any que Emmy Warner Benavent va ser coronada regina de les festes, juntament amb el seu president Juan Llopis Benavent, que malauradament ja no està entre nosaltres. Aquestes festes són recordades per la fantàstica proposta que van dur endavant aquell grup de joves. Vostès recordaran el muntatge de la mítica discoteca a la Droc, que es va convertir en un centre d'oci i diversió per a la joventut d'aquella època. Rememorant aquelles festes, tenim el plaer de rebre Emmy Warner Benavent, regina de les festes de 1971. Que vindrà acompanyada de Just Huesca Jiménez, com a representant d'eixa comissió de festes. L'any passat, el 2020, hagueren celebrat el 25 aniversari. Les circumstàncies van impedir que es realitzara este i qualsevol acte de festes. Però ara sí, és el moment de rebre els que van ser protagonistes l'any 1995. Demanem la presència de la regina de festes, Sònia Moscardó Santamaria. Acompanyada pel president Juan Senabre Alabord. Thank you.
Seguirem fent un repàs a la nostra història. I esta vegada és el torn de celebrar el 25 aniversari, on Rosi Domínguez Faus i Damián Vilabataller van veure complit el seu desig de representar al poble de Benigànim. Per a recordar aquelles magnífiques festes que formen ja part de la nostra història, demanem la presència de la representant de l'Acord d'Honor, Elisabet Sempere Tudela, que estarà acompanyada de Damián Vilabataller, president de la Comissió de Festes de 1996. A continuació, com a mostra de la germanor amb els pobles veïns, demanem la presència de les regines i els presidents de Llutxent, Quatretonda i la Pobla del Duc, que oferiran un obsequi a la nostra regina. Sol·licitem la presència a l'escenari dels festers majors de Llutxent, Laura Sánchez Canet i Arnau Atencia Pérez. Demanem la presència a l'escenari dels festers majors de Quatretonda, Aroa Benavent Benavent i César Benavent Canet. Thank you.
sol·licitem la presència a l'escenari dels festers majors de la Pobla del Duc, Marta Latour Valero i Sergio Moscardó Bravo. Amb l'entrega de les plaques commemoratives a la faena realitzada i el temps dedicat per la Junta dels Festers 2020 durant estos dos anys. Com a tresorers, demanem la presència de Sílvia Sarrió Ribes i Salva Sanz San Juan. Com a secretaris, Lucía Chafer Cuquerella i David Vilapastor. Com a vocals, Maria Cruz Llario, Noelia Beiber Benavent, Néstor García Maíques i Josep Mateu Mateu. Com a vicepresident, Àlex Alminyana Vallès. I ara serà Àlex Alminyana Vallès qui li entregarà a Ian Martínez Seguí la placa honorífica com a president de la Comissió de les Festes 2020. Seguidament, el president de les festes, Ian Martínez Seguí, otorgarà a la regina de festes, Lía Martínez Nagui, la corresponent placa commemorativa.
Bueno, ara anem a fer algo que és un poc perillós, però bueno. És el moment de que la Junta de Festers del 2021 volen fer el just reconeixement a una persona que ha estat durant 2 anys, dia i nit, al costat d'ells, aconsellant-los, assessorant-los, i jo he sigut testimoni d'això. És el moment d'agrair a una persona que ha fet que tot això siga possible. Una persona que s'ha desvivit dia i nit per unes festes atípiques però molt especials. Ha estat en tot moment al nostre costat. Moltíssimes gràcies per tot, Idoia. Et recordarem com una part fonamental de la festa. A continuació, el regidor de festes, José Miguel Xàfer Català, ens dirigirà unes paraules. Bona nit i benvinguts siguen tots vostès a aquest acte tan esperat com desitjat, que és la presentació de la nostra regina de festes, Lía Martínez Nagui, i el nostre president, Ian Martínez Seguí. Si tots els anys hi ha persones que es mereixin un reconeixement pel seu treball, perquè és aquell treball el que fa possible el gaudir de tots els demés, enguany es fa més mereixedor si cap, per tot el que ha suposat haver de prendre decisions davant d'una situació complicada, amb tanta incertesa i, a més, canviants. I tot això en el treball afegit que ha suposat tindre que prendre mesures sanitàries, que és el que han fet. Gràcies de tot cor. Però enguany vull fer extensible aquell agraïment també a totes aquelles persones que amb la seva comprensió i bona fe han fet que aquesta tasca hagi estat un poc menys dura. Gràcies i mil gràcies. Sabem que són unes festes diferents, on trobem a faltar a les nostres comparses, les quals esperem veure molt pronte. I vosaltres, festers i festeres, no es quedeu en el que tot haguerem volgut que passara, perquè això no té remei. Gaudim del que tenim, perquè és molt més que el que vam tindre l'any passat. Atesa la brevetat que a tots els agrada, només em queda desitjar-los que passen uns dies molt agradables. Bona nit i bones festes. Tot seguit, la regina de les festes, Lía Martínez Nagui, li imposarà l'escarapel·la com a fester d'honor al regidor de festes,
José Miguel Xàfer Català. Sol·licitem la presència a l'escenari dels representants de la Junta Central de Moros i Cristians, Francesc Serrano Warner i Edgar Mateu, que li faran entrega d'uns rals de flors a les regines. Per a concloure aquest acte, demanem la presència a l'escenari de l'excel·lentíssima alcaldessa de Benigànim, Amparo Canals Senabre, qui dirigirà unes paraules a tot el poble. Estimades veïnes i veïns, autoritats i representants, moros i cristians, festers majors de 26, 25 i 50 anys, festers dels pobles veïns que ens acompanyeu, i com no, Regina, senyoreta Lia Martínez Nagy i el president de la Comissió de Festes, Ian Martínez Seguí, i festers i festeres 2020-2021. Molt bona nit a totes i a tots. Amb aquest acte i aquestes festes, viviu un somni que s'ha començat a fer realitat. Haveu passat dos anys somiant aquests dies, preparant tot amb les vostres famílies perquè així era perfecte. I avui, per fi, estem ací, complint la vostra il·lusió, el vostre somni, ser festers i festeres del poble. Darrere queda tot un temps de treball, de lluita i d'aprenentatge davant les noves circumstàncies. I ací estem, disposats més que mai a disfrutar d'estos dies màgics de festes. Ser fester és tenir una explosió de sentiments molt especials. L'ànima experimenta unes sensacions mai viscudes i la il·lusió ompli cada raconer de les vostres vides. Que mai vos falti aquesta mateixa il·lusió que ara teniu. Somieu i feu que els vostres somnis es convertisquen en realitat. A més, sigueu feliços, i compartiu aquesta felicitat amb les persones que vos rodegen i disfruteu intensament de cada instant de la vostra vida i, com no, de les vostres festes. Fer també una menció molt especial als moros i cristians, mostrar-los la meva gratitud per la seva aportació a les festes i aquest any d'una forma molt especial, pel vostre compromís i responsabilitat. Vos trobarem a faltar. Ja per acabar, convide a tots i a totes a disfrutar intensament d'estos dies i cadascun i de cadascun dels actes que amb tota la il·lusió s'han preparat. Bona nit i molt bones festes.
Per acabar, dir que ha sigut un plaer per a Juan Antonio i per a mi poder compartir este moment tan emocionant i esta nit tan bonica amb tots vosaltres. És veritat, Sílvia. A part que estàs guapíssima, ha sigut un plaer compartir amb tu este moment per moltíssimes coses. Per l'amistat que ens uneix i per la teva professionalitat en el món de la comunicació. Ha sigut un repte estar al teu costat i espero haver estat a l'altura. I tant que els ha estat. Que argalles tens. Sens dubte, esta nit serà inoblidable per a tots els que l'hem poguda compartir. Ara ja s'ha proclamat el vostre regnat. Per això el poble de Benigànim desitja veure-vos en tots els actes de les festes. Tots tenen la seva importància i en la vostra presència els donareu l'esplendor que mereixen. Pues ho dic a vosaltres, Festers i festeres, recordeu que tot és possible i amb responsabilitat i sentit comú. Tot és possible i Benigànim se ho mereix. Seix Pirdilla, que estem fets de la mateixa matèria que els somnis. Ja ha començat el vostre i teniu tota una vida per davant. A continuació sonarà l'himne regional. Espanya, tots a una veu, germans vingau, ja en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor, himnes de Si ho avança en marxa triomfal. Per a tu la vega enemia, la riquesa que atresora i és la veu de cantis d'alegria, acordats al ritme de guitarra mora. Paladins de l'art ofrenen ses victòries gegantines i els teus peus sultan a tots jardins extenen. Un tapís de morata i de roses fines. Brinden fruites daurades dels paradisos de les riberes, pengen les arracades baix les arracades de les palmeres, palmeres sona la veu amada i en potentíssim vibrant ressò. Notes de nostra amada canten les glòries de la regió. Valencians en peu al sense, en nostra veu, la
Moltíssimes. Gràcies. Bona nit i bones festes.
Imma. Vale. Així bé, eh? Vale, ja està. Gràcies, Imma. Missió complida. Gràcies.